Bé, moció de suport i per la protecció dels defensors dels drets humans a Colòmbia. Els grups municipals d'Iniciativa Esquerra Unida, Pirates, Esquerra Republicana i CUP Poble Actiu presentem avui aquesta moció a proposta d'Amnistia Internacional per refermar el compromís i la responsabilitat de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat a l'hora de promoure, respectar i protegir els drets humans més enllà del nostre municipi. Com ja sabeu, a Colòmbia, malgrat la signatura dels acords de pau entre el govern i la principal guerrilla del país, les FARC, s'està produint un alarmant augment dels homicidis i dels atacs contra els defensors i les defensores dels drets humans, especialment contra líders comunitaris, activistes en favor del dret a la terra i al medi ambient i contra les qui fan campanya pel procés de pau i contra la impunitat, sobretot a zones rurals. Darrere d'aquests atacs hi ha grups armats, inclosos els paramilitars, que han augmentat la seva activitat per apoderar-se dels territoris abans controlats per les FARC, rics en recursos i que es poden explotar amb finalitats econòmiques. Les autoritats colombianes al·leguen que tots els grups paramilitars van ser desmobilitzats l'any 2015. No obstant això, la realitat és una altra. L'oficina a Colòmbia de l'Alt Comissionat de les Nacions Unides pels Drets Humans ha alertat en reiterades ocasions sobre l'augment de l'activitat paramilitar i els riscos que comporta. I l'any 2017 va registrar fins a 441 atacs contra activistes socials, dels quals 121 van acabar en l'assassinat de defensors i defensores dels drets humans i de membres de les seves famílies. Del que portem d'any 2018 han estat assassinats més de 20 activistes. Exemples d'aquesta persecució contra els defensors i defensores i de les seves famílies han estat l'assassinat d'en Bernardo Cuero Ortiz i el seu fill el juny de 2017. Bernardo Cuero, defensor dels drets humans i líder de víctimes desplaçades de l'Associació Nacional de Afrocolombianos Desplazados, AFRODES, va ser assassinat. 9 mesos després, el seu fill, Javier Bernardo Cuero Ortiz, i el germà d'aquest, Silvio Dubán Ortiz, també van ser assassinats a la ciutat de Tumaco, al sud de Colòmbia, quan sortien d'una botiga d'un familiar. Malgrat que Bernardo Cuero, pare, va demanar protecció a l'estat colombià en nombroses ocasions per a ell i la seva família, aquesta va ser denegada. La seva desprotecció va posar fi no només a la seva vida, sinó també a la del seu fill i el germà d'aquest. Un altre exemple esdevingut recentment va passar el 2 de maig passat. El defensor del medi ambient Hugo Albeiro George Pérez va ser tirotejat en un cafè a Puerto Valdivia hores abans de la seva participació en una manifestació. A l'atac va morir ell i el seu nebot Domar Zapata George. Hugo George era membre del Movimiento Ríos Vivos, que havia mostrat el seu rebuig contra el projecte hidroelèctric de l'empresa Hidroituango a la regió d'Antioquia. Els integrants del Movimiento Ríos Vivos han denunciat la passivitat de les autoritats policials i polítiques després de l'assassinat. El ministre d'Interior, qui és responsable del Pla de Prevenció i Protecció, ha estat en contacte amb el moviment, però no ha pres cap mesura específica respecte a l'aplicació d'un pla integral de protecció col·lectiva. El govern colombià no pot continuar fent cas omís de la creixent onada d'assassinats i amenaces en contra dels qui defensen els drets humans i les seves comunitats. L'absència de l'Estat o la seva debilitat per garantir els drets humans han creat l'ambient propici perquè s'ataquin els lideratges comunitaris amb total impunitat. L'Estat ha d'assumir immediatament la seva responsabilitat de garantir la vida i la integritat de les persones que defensen la terra, el medi ambient i aquelles que exerceixen un lideratge social en comunitats que pateixen els estralls del conflicte armat. És evident que la signatura dels acords de pau no ha representat el final de les violacions dels drets humans i, per tant, cal seguir denunciant-les. La pau a Colòmbia no es pot construir sobre la impunitat. Sense justícia no hi haurà pau real. És per això que s'han de garantir a les víctimes el seu dret a la veritat, justícia i reparació i, d'acord amb el dret internacional, les autoritats colombianes han de portar davant la justícia els presumptes culpables de crims de guerra i de lesa humanitat. És en aquest sentit, el juny del 2017, el Parlament de Catalunya va aprovar amb el consens de tots els partits una declaració institucional de suport i per la protecció de defensors i defensores dels drets humans a Colòmbia. Tanmateix, fins a 13 ajuntaments del nostre entorn han aprovat mocions o declaracions semblants a aquesta en suport a la defensa dels drets humans a Colòmbia. Terrassa, Sant Boi, Sant Cugat o Parets del Vallès, entre d'altres. Per aquestes raons,
Volem demanar a tots els grups polítics d'aquest consistori que aprovin la proposta de moció i la facin arribar a les autoritats pertinents. Volem reiterar la importància d'aquest tipus d'iniciatives com una eina valuosa per influir al govern colombià perquè adopti mesures més efectives per garantir la seguretat dels grups i les comunitats en risc. Apel·lem al seu compromís i la seva responsabilitat en la promoció del respecte i protecció dels drets humans dins i fora del municipi de l'Hospitalet i la solidaritat amb el poble colombià en general, un poble també present a l'Hospitalet, amb les 2.000 persones d'aquest origen que viuen avui a la nostra ciutat.